Bien. Venga, va, que tengo hambre. Venga. Gracias. Doncs família esmorzadora, ja heu vist la rebuda d'avui. Casa Sisqueta, a Tor, Pallars Sobirà. Mireu quins plats. Empedrat, fresquet, fot una calor que es petega aquí. Embotits, la tauleta típica d'embotits de l'amiga Pili. I mireu un plat que no hi estan veient aquí, el palpís, una mena de la pota del corder, del xaipas de Barcelona, no us enfadeu. I després seguim amb els plats. Som-hi! Però senyor, a veure si rebentem ja de tot aquest menjar. I suposo que us en recordeu l'amic Lazarín, Lázaro Júnior. Com estàs? Fenomen. A veure, què t'estàs fotent aquí? Una mica de corder, una mica de llangonissa. Apropa aquí, Albert, apropa aquí. Botifarra negra, botifarra d'ou. Me cago en Déu, tu no vols molt mal, eh? No, home, no. No, és que no fotre una patata, un pèl la patata que qualsevol dia me cago en Déu, ni no me cago en Déu. Això és salut. A veure, nostre senyor. Família, Casa Tor, Casa Sisqueta, el Lázaro. Ja, per mi ja no sóc client, jo sóc un amic ja. I com acabem aquí, Lázaro? Salut! I al lío, vale, grande! Vinga.